Quan escolto aquesta sintonia m'emociono. Sé que comença el cinematògraf i m'assec al sofà, davant la tele, amb una cervesa, i a gaudir. Sí, és genial. M'agrada l'ironia que tenen els guions, la intensitat de les entrevistes. Es nota que tothom qui treballa està molt unit. És un programa fantàstic. En general no miro gaire la tele, però el cinematògraf és un cas a part. No me'n perdo ni un. M'agrada el concepte del programa i sempre estic atent a l'espai del tràiler per veure si posen algun avanç d'una pel·lícula meva. Molts de nosaltres no ens atrevim ni a anar al lavabo sols a mitjanit. I resulta que les teenagers yanquis surten soles davant del perill. Té un punt potser no d'humor, però sí de sarcasme o de certa ironia, que és molt sutil, però hi és. I això serà el tret de sortida per un seguit de bromes escatològiques i acudits gruixuts. Benvinguts al cinematògraf. Christopher Nolan torna a dirigir a Christian Bale. Que són fantàstics, són boníssims. Jo m'he quedat molt sorprès perquè m'han donat molt més realment del que jo creia que em podien donar i sóc dels que demano un nivell alt, no et pensis. Tot el programa d'avui. Entonces yo, fíjate, yo cuando abrí el periódico me quedé pasmada con la cara, la expresión de este hombre que desconocía, que no sabía quién era. ¿Quién es este tío tan interesante? Y reconozco, yo no lo conocía en absoluto. Tot el programa d'avui. Sí, ¿por qué no? El cinematògraf, un programa pels que estan contents amb el cinema. Bueno, jo realment el que passa és que jo mai estic contenta en res.